gente executa por tarde. Tengo la esquí. Va millor que el paper i millor que tot. A part és més... I fa oloreta. Serà ben a la mar. Allà venia i les marines, la mar a prendre el bany, que per millor en tot l'any. A fer la prova, a això que es fa escaferion, després tindríeu temps un muntó per a fer fotografia, no patiu, eh? Després ja és tot el procés igual. Igual com un tio ensenyava, jo és l'única volta en tot l'any que ensenyes quan t'escalde. Després en tot l'any ja en tinc ja per tot l'any. Això vol dir que algú queda així. Igual com aguantar-la també depèn. I uns compten hasta 12, altres compten hasta 15, altres... Antigament hi havia molta gent que resava un Padre Nuestro, però és perquè potser no sabia comptar, i el Padre Nuestro sí que el sabia. Perquè et dic que un home es va quedar a l'oquí... A mi ma mare encanteu un més gran, l'any que ve farem això. Posarem el més gran i ja ho. Un cos i la carreta tu encara? Jo, més gran que la caldera, és... Allí a Sant Joan? Sí. Ja, però després va anar al canyó. Sí, de tota la vida. De la caseta amb un tio era. El vam portar allí. Jo el diumenge... No sé si és que el raïm... Sí, el diumenge tallava, però el raïm és que es traia molt... molt. Que no hi ha ningú que sabe per què. No te pararem allà. No, este canyó arribem a Nadal no ampla. Mira, ara vol, però vol. Però no arriba, no arriba. Però grossa n'hi ha. I què fan? Se'n porten més set per davant? Ja ho vaig dir, no talleu com si talleu per més cara. Doncs, Carlos, però el germà juntet, el cafè... Mira, Carlos, ara ja repetitíssim. Jo a la nit sí que empilaré, però ara no, ara tot el que empilen després tinc que empilar. Em ve d'empilar-te, que fa prou bé.